intentem que aquest concepte d'igualtat, de no discriminació, no sigui només un concepte jurídic, sinó que sigui una realitat per a tothom. I ho intentem des de molts àmbits, des dels moviments civils, també des de l'administració pública. Sinó que sigui una realitat per a tothom. I ho intentem des de molts àmbits, des dels moviments civils, també des de l'administració pública. Jo aquí, després, crec que els meus companys faran una visió més crítica de la realitat, però jo també aquí voldria avui parlar o fer una referència molt concretament a l'Oficina per la No Discriminació de l'Ajuntament de Barcelona, que per diversos motius avui no poden estar presents, però que fa 15 anys que estan treballant també des de l'àmbit de l'administració pública, i crec que se'ls ha de reconèixer un camí i una manera de ser pioners en això també. Però els moviments socials, que són bàsicament els que avui estem aquí reunits, fa molt de temps que treballem amb temes de discriminació. Ja tenim un fort patrimoni des del moviment del poble gitano, des de la perspectiva LGBT, des de la perspectiva de racisme. Però malgrat tots aquests anys, malgrat el món acadèmic fa anys que també està implicat, no, el tema de la discriminació i la igualtat no deixa de ser un tema perifèric, circunscrit a uns certs àmbits especialment sensibilitzats. I una mica la perspectiva que teníem avui en aquesta jornada era dir, aviam, quina foto tenim de Barcelona? Què estem fent? Quines coses interessants, quines experiències ens serveixen per aprendre tots i com aquesta cultura dels drets, aquesta cultura de la igualtat, aquesta cultura de la no discriminació, de la dignitat de les persones, que de moltes maneres, i poder, no des d'una perspectiva més social, des d'una perspectiva més de serveis, poder no tan, diguem, racionalitzada, fa tant de temps que tots estem intentant que creixi aquesta cultura, doncs com activar-la, no? Parlar de dignitat, de fet, és un dels grans temes, no? Estem parlant d'utopies, estem parlant d'aspiracions, estem parlant de propostes de millora. Parlem des de la perspectiva també del territori, no? El títol de la jornada, no? El que ens preguntem, dignitat per a tothom, dignitat a Barcelona. Barcelona som una ciutat de drets, no ho som. De fet, els temes de discriminació o d'igualtat necessiten d'agents que actuïn com a agents d'igualtat. Necessiten de persones amb una certa sensibilitat i amb coneixement del que estan treballant per fer que aquesta cultura s'ampliï. Molts de nosaltres estem amb entitats amb les que els nostres usuaris poden ser víctimes de situacions de discriminació i molts cops, això ho recullen les enquestes d'àmbit europeu, d'àmbit nacional, molts cops les persones no és que ja no confiïn en l'administració, no és que ja no confiïn en el sistema perquè respectin els seus drets, sinó que molts cops hem d'anar més enllà. Les persones no tenim consciència dels nostres drets, per tant no tenim consciència de que poden ser vulnerats, no tenim consciència de que ens poden estar discriminant i per tant, sense aquesta consciència i aquesta capacitat de reivindicar, tot el sistema imperfecte, però tot el sistema que podem tenir perquè ens defensin, deixa d'estar al nostre abast, perquè ja no som conscients del que ens està passant, per tant, no denunciem, no mirem de buscar solució, etc. I un dels nostres possibles papers del futur és els usuaris de les nostres entitats, les persones que venen als nostres serveis, les persones que estan vinculades, que participen de les nostres activitats, puguin ampliar i puguin incorporar-se a aquesta cultura de drets i a aquesta cultura de reivindicació. O sigui, un dels nostres papers probablement en temes de lluita contra la discriminació hauria de ser que fossin agents
d'igualtat i que fóssim capaços d'empoderar a les persones del nostre entorn perquè ells a la vegada siguin, tinguin les eines per reivindicar i per reclamar la dignitat que es mereixen. Ha hagut millores, però és cert que no és un tema, el tema de la discriminació, ni per motius racials ni per d'altres, no és un tema que estigui sobre la taula, no és un tema que estigui a l'agenda. I és veritat que apareix quan hi ha algun tipus de diguem, algun tipus de vulneració de drets o de discriminació més punyent, però molt sovint la discriminació es produeix en el dia a dia i aquesta discriminació queda amagada per, bueno, per el que seria la vida normal, no? Una de les nostres feines també és visibilitzar que això és un problema, que una societat democràtica i cohesionada no es pot permetre de cap manera la discriminació, perquè la discriminació no afecta el discriminat, ens afecta a tots. Necessitem que el tema de la discriminació i de la igualtat es visibilitzi. És cert que els que fa un temps que ens movem en aquests àmbits podem fer una lectura pessimista i també optimista. També podem pensar que fa uns anys tot estava molt pitjor, que hem avançat i que aquesta, en concret, no? Una cosa que em preocupa respecte al tema de discriminació per origen o discriminació racial és lligar-ho massa, vincular-ho massa a temes d'immigració. Jo crec que la gent que ha treballat, per exemple, amb el col·lectiu gitano pot entendre la reflexió que intento fer. La immigració, òbviament, i els immigrants, quan més vulnerables, és a dir, les persones amb falta de documentació, etc., més possibilitats de patir discriminació, però la discriminació ja és un tema de ciutadania. Ens afecta a tots i afecta molta gent que no és ja immigrant o que fa molt que està aquí i ens afecta de moltes maneres. El tema racial no és només el meu aspecte, sinó que del qual també no puc dissimular, que això és un dels temes, soc el que soc i m'enfronto cada dia a la societat i al meu context en aquest aspecte, sinó que també té moltes ramificacions, el tema de discriminació per origen, discriminació per determinades pràctiques culturals, discriminació per pertànyer a determinats grups religiosos, i tot això és un tema que es ramifica i que té molta complexitat. Necessitem crear cultura de discriminació perquè el context que tenim fa pensar que venen mal dades, no? Les conseqüències de les eleccions d'abans d'ahir no inviten a un excés d'optimisme. Europa, diguem, l'Europa que voldríem basada en la democràcia i en els drets humans, probablement està en un moment d'una forta crisi i des d'aquests espais que no deixem de ser perifèrics però que també tenim la nostra força, hauríem d'intentar promoure canvis legislatius, canvis de polítiques públiques i canvis de la realitat, que al final és el que a la gent li afecta, li toca la vida. Parlàvem de l'OND, però també podem parlar de la Fiscalia de Catalunya, del fiscal per als delictes d'odi, el fiscal especial, Miguel Ángel Aguilar, el que des d'aquí, tots els que el coneixem, sempre reivindiquem i sempre hem de parlar bé de la seva feina. Ara la Fiscalia General de l'Estat ha creat 56, crec que són fiscals per províncies espanyoles, fiscals especialitzats en delictes d'odi, fiscals que de fet es dediquen a la seva feina habitual i encara s'han de formar, han de començar a entomar realment els temes de delictes d'odi, dels quals la discriminació és la part, diguem, és una de les parts, no? Però diguem que sí que hi ha hagut... Hem de treballar en xarxa, això sí o sí, amb aquest tema i amb molts altres, això també tots els que estem aquí som ben conscients, i ens hem de mobilitzar per evitar-la, la discriminació, per ser conscients i també, fins i tot, per aquesta visibilitat hem de fer un esforç de recollida d'aquesta realitat. Diguem, si volem que el tema comenci a agafar la mida que té, necessitem mostrar quina és aquesta mida. També això
de cara a les entitats, nosaltres podem funcionar com unes antenes, com uns espais de percepció, i estaria bé que tots plegats féssim un esforç de comptabilitzar aquestes coses que estan passant, perquè després, quan demanem legislació, quan demanem polítiques públiques, quan demanem pressupost, els números és la lògica que els altres entenen, i malgrat que la discriminació és un tema de qualitat, també ha de ser un tema de quantitat. Eso Racisma es una asociación que trabaja por la defensa de los derechos humanos y centra esta defensa de los derechos humanos a través de la lucha contra el racismo. Este racismo que nosotros denominamos de contenido cultural, ¿no? La excusa es siempre que, bueno, es que es por culturas diferentes, ¿no? Este es un argumento que se utiliza bastante, sobre todo en nuestro contexto actual, ¿no? El tema de raza como que da un poco más de grima utilizarlo, ¿no? Como que parece que es más peyorativo, entonces se habla sobre todo de este racismo cultural, ¿no? Doncs el perfil que ens trobem d'aquesta víctima també està vinculat al col·lectiu migrant, no? A mi m'ha encantat, m'ha agradat moltíssim que en aquesta taula no hagi de justificar el fet de que el racisme és un fet transversal. El que considerem que és un argument que és canviant i que està al servei del poder per precisament legitimar una sèrie de polítiques, públiques, que sí que es verdad que existe una normativa muy amplia sobre cómo se tiene que sancionar las discriminaciones racistas, pero no parece que haya ni una voluntad política, una falta de sensibilidad, una falta de conocimiento o un desconocimiento de estas normativas, pero creo que también existe una voluntad política para no aplicar estas normativas, ¿no? Porque consideramos que es el gran argumento para legitimar situaciones legislativas que provoquen discriminacions racistes. El que intentem és precisament incidir d'una manera políticament i públicament en la denúncia d'aquest tipus de polítiques i en el fet que no existeixin aquest tipus de polítiques, no? I intentar reivindicar que no hi hagi una llei com la llei d'estrangeria, per exemple, no? Ni l'aplicació d'aquesta llei d'estrangeria a la vida quotidiana. I després hi ha un altre apartat, que és el treball que fem precisament d'atendre les persones que són víctimes de situacions de racisme, que precisament el que estaríem tractant és d'incidir en els efectes, precisament incidir en els efectes de les normatives discriminatòries, no? En els efectes que produeixen aquestes normatives en el dia a dia de les persones, en la vida quotidiana de les persones, no? I en aquest tema, en el que és atendre les víctimes de racisme, doncs portem ja una llarga trajectòria. Estem parlant de que portem ja més de 20 anys treballant, primer com a oficina d'informació i denúncia, i durant tota aquesta trajectòria de 20 anys, d'alguna manera, doncs hem après a com treballar, a com utilitzar la normativa d'alguna forma com una eina per poder reivindicar els drets i per poder denunciar aquests drets. Un punt d'inflexió, crec jo, durant aquests 20 anys, no? Un punt d'inflexió que va ser a partir del 2009, quan d'alguna manera, després de tot aquest temps de treball, veiem que és necessari el que ja fèiem, sistematitzar-ho i, a més, donar-li la visibilitat. Em refereixo sobretot al concepte de víctima. Nosaltres parlàvem d'oficina d'informació i denúncia, però no parlàvem de víctimes, de servei d'atenció a la víctima. Havíem de posar, de situar la persona en el seu lloc correcte, no? Precisament havíem de situar a la víctima, doncs tenint en compte que se l'ha de protegir. S'ha de contemplar que el que estem plantejant és una vulneració d'un dret fonamental, que és la dignitat de la persona, amb la qual cosa li hem de donar aquest lloc rellevant. I per tant, d'alguna manera, doncs, enteníem que era necessari que hi hagués una protecció cap a aquesta persona, que era víctima d'una discriminació racista, amb la qual cosa
no només hem d'atendre el que seria la resolució del conflicte concret que ens presenta aquesta persona, sinó d'alguna manera hem d'intentar reforçar aquesta persona, anar més enllà i proporcionar allò que nosaltres en diem atenció integral i que seria inviable si no treballéssim en xarxa, perquè nosaltres no podem proporcionar tot això, ni molt menys. Que d'alguna manera també es generés doncs, una sensibilitat en aquest tema i que la resta d'entitats, de qui havia d'actuar en aquest procediment, tot el sistema jurídic, etc., tingués constància de que realment es produïa una situació que s'estava vulnerant un dret fonamental, que era necessari protegir a la víctima. Es a nivel estatal, las entidades, hay digamos, una entidad referente por cada, cada comunidad autónoma y cualquier persona puede dirigirse a cualquiera de todas ellas. Da igual, hay una referente, pero todas trabajan en el mismo ámbito. Una de esas asesoramientos es una de las funciones principales, la otra es publicar estudios e investigaciones, informes de autonomía, etc., y promover medidas que contribuyan a la igualdad de trato, analizando la normativa y proponiéndola a los órganos del Ministerio. Finalmente se elabora un informe anual con todo lo que se recoge del trabajo del año y se presenta pues, al Ministerio. Luego cada una que decida lo que quiera hacer. De la discriminación, si eso entraría en la página web, ya si eso ya podéis entrar, hay dos tipos, lo que sería discriminación directa, que es la discriminación indirecta, que es la directiva también. Hay casos donde hemos trabajado ahí, donde realmente son preocupantes, ya sea discriminación directa, una persona que directamente pues, acude a un comercio y por su color de piel pues, no le dejan entrar o directamente la discriminan a diferencia de otra persona, bueno, pues eso es hay que trabajarlo, ¿no? Entonces nosotros le ofrecemos varias vías, ofrecemos la vía de la interlocución, ponernos en contacto con la gente discriminador. Normalmente a la persona le cuesta, eso es una cosa que nos preocupa, que a la persona le cuesta, te pregunto, ¿para qué sirve esto? ¿Para qué va a servir? Pero va a ser peor, ¿no? Bueno, es lo que yo creo que estoy trabajando y nosotros lo hacemos ver, que bueno, que poco a poco a la larga pues va a ser importante, no solo para nosotros, sino para el resto confrontarse en base a eso. El Servicio de Atención a la Víctima de Discriminación lo compone ACCEL, lo compone Cruz Roja Española, lo compone CEPAIN, Fundación Secretario Gitano, Movimiento contra la Intolerancia, Movimiento por la Paz y Red Acoge. Y hacemos un poco de todo, realmente, esa clase de castellano, de catalán, de comunicación, informática, inserción laboral, apoyo en la búsqueda de vivienda, alojamiento temporal, programas de mediación, comunitario, refuerzo de jóvenes, tenemos un equipo de fútbol de chavales extutelados, tenemos mucho orgullo de nuestro equipo también, bueno, que hacemos trabajo de acogida integral en dos centros, tenemos un examen en Sants d'Ors, otro aquí en Barcelona, más de 20 profesionales, más de 60 voluntarios, vamos, hacemos lo que podemos entre la realidad que nos valiera, desde esta óptica de acoger de brazos abiertos, ¿no? De algún modo, cuando nos llega a inicios de este año la posibilidad de asumir este programa por parte de Red Acoge, que es una federación de entidades de acogida de inmigrantes de la que Baix Altacap hace parte, lo hemos sentido como un regalo, porque Rosa lleva tiempo diciendo que nos tenemos que cambiar de chip, esto ya no es una cuestión de migración, es una cuestión de ciudadanía. Si os soy sincera, hay un punto que es como no la acabamos de entender cuando hablo. Porque cuesta cambiar el chip, ¿no? Cuesta desnaturalizar cosas que tomamos como el marco en el que trabajamos, o que sea, al chaval que viene, porque le ha multado por no llevar billete. Le preguntaba si tenía o no tenía billetes, si iba tarde, si había alguna cámara, si bueno, no le preguntaba, por ejemplo, nunca, eres el único que aquí han amparado, solo te han pedido el billete. A ti era una pregunta que no lo hacía. Este programa como que nos da la posibilidad a todos los técnicos de BAE de situarnos entre las realidades que ya estábamos asistiendo, pero que de algún modo, si somos sinceros, no interveníamos desde el marco de igualdad
y no discriminación. Entonces nos da este regalo enorme la posibilidad de trabajar firmemente en la lucha contra el racismo desde un otro paradigma, ¿no? El programa en sí, mi objetivo es apenas que sepáis un poco cómo funciona, sin entrar en demasiadas consideraciones de por qué pases como un programa gemelo del de Movimiento por la Pau, que es básicamente igual en las formas de intervención, pero que la financiación viene por otro lado. Entonces, básicamente es un programa que nos permite investigar, investigar los hechos, hablar con las personas que han sido víctimas de un suceso racista de algún modo, acompañarlas en el proceso de empoderamiento, de poder sentir que, si quieren, actuar respecto a lo que ha pasado, poder preguntarnos, poder confrontar al agresor, poder hablar con las personas que están alrededor. Realmente nos permite trabajar violencias de las que hemos sido testigos sin trabajarlas de forma demasiado deliberada, digamos. Nos permite poder trabajarlas y aprender, sobre todo hacer este trabajo de aprender a trabajar desde el marco de la igualdad, que si somos sinceras, hablando por mí personalmente, creo que nos queda mucho recorrido a todos, excepto a sobre sí, y a vosotros que llevas un par de años, ¿no? Entonces, lo primero que hemos hecho cuando nos salió este programa fue como, vale, pues habrá que hablar con las personas que ya lo están haciendo, intentar articularnos juntos, sumarnos a las fuerzas que están trabajando sobre el territorio en vez de presentar un nuevo recurso que funciona solo. Y sobre todo fue como, venga, va, pues este es el primer año, hay que aprender qué es discriminación indirecta, qué llamamos por racismo, hay que aprender cómo intervenir en esto. Y de ahí la lógica de buscar estas jornadas desde la óptica de, es un camino largo, será un aprendizaje difícil,